La meva experiència com a soci és boníssima. Porto gairebé 10 anys a la cooperativa i sento que estic en una empresa compromesa amb el que fa i, a més, d'una manera democràtica i sempre amb ganes d'innovar i de fer coses noves, que és el que m'interessa. Jo vaig entrar a treballar dins de la cooperativa l'any 2010 i bé, el 2017 ja me vaig fer sòcia i m'ha donat l'oportunitat de poder créixer professionalment, però també molt personalment. M'ha donat l'oportunitat de poder formar part del projecte de mentoria, que és un projecte que m'ha agradat molt, i la veritat és que estic molt contenta de formar part de la cooperativa. La meva experiència com a soci comença a ser llarga, perquè ja porto un període aquí des del 2008, i la veritat és que és una experiència molt autèntica, perquè la meva feina sempre ha anat com canviant, hem anat ampliant, vam començar amb un servei més petit, s'ha anat ampliant, i jo em sento molt Suara, jo em sento molt de la casa. Jo sempre he defensat que Suara, una de les característiques que té comparada amb altres entitats, és que es confia molt en els professionals. És a dir, que tenim una estructura relativament petita, que tothom agafa la seva responsabilitat i sempre ens sentim molt recolzats, perquè som com una família. Que no s'ho pensi massa, que és un projecte, els projectes cooperatius són uns projectes molt interessants, sobretot a nivell de suma, entre totes sumem, i això fa el que sigui especial, que no ets un ésser aïllat, sinó que formes part d'un col·lectiu.